Ara ja no eren aquelles criatures que, de sobte, ho perdien tot, sinó un noi i una noia aleshores inexistents, la història dels quals començava en el moment en què es decidiren a ser origen i no acabament. Aigua, el començament de tot. La sopa primitiva. Eixe concepte de què em parlaven en l'assignatura de coneixement del medi i que em fascinava. La bassa on es van generar els primers microorganismes. L'origen de la vida està ahí, en els rius, en la mar, en la pluja. Si penses en un part, el bebè ve al món entre els fluids de sa mare. Per això, crec que una hipotètica nova humanitat també començaria a l'aigua. I això és precisament el que passa en el mecanoscrit del segon origen, de Manuel de Pedrolo. Alba i Didac són dos xiquets de 14 i 9 anys que estan submergits en una presa quan, de sobte, tota la humanitat, excepte ells, desapareix. I això, que per a ells podria ser una catàstrofe o una massacre, en realitat els dona l'oportunitat de reconstruir el món des de zero. I ho faran amb unes lleis completament inèdites. Adam i Eva, el pare i la mare de la humanitat. Segons la Bíblia, totes les persones venim d'esta parella. Però imagina't que canviem l'ordre dels factors i en lloc d'Adam i Eva, són Eva i Adam. S'alteraria el producte? Quines parts del món serien diferents si fora una dona qui en liderara l'evolució? Alba és una adolescent que podria haver viscut en la innocència durant uns anyets més si no fora perquè, de repent, es queda sola al món amb Didac, un xiquet del seu poble, Benaura. Tothom ha mort misteriosament excepte ells dos. No només perden la família i els amics, també perden qualsevol idea de com seria el seu futur. Això els obliga a madurar forçosament, sobretot si volen sobreviure en un món que s'ha tornat hostil. Alba té clar des del principi que ella haurà de ser com la mare d'una nova humanitat i per això es converteix en la líder del binomi que forma amb Didac. En un escenari així, molts es tornarien bojos i, de fet, hi troben supervivents que han decidit suïcidar-se per acabar amb la soledat. Però ells s'han marcat un objectiu que els fa resistir. Han de repoblar el món i crear una societat més justa. Ben cert que no podia amagar-li les runes. Però volia que per a ell no fossin l'enderrocament d'un món vell. Sinó els materials amb els quals construir-ne un de nou. Què salvaria jo d'eixe vell món si estiguera en la situació d'Alba i Didac? Pot ser la primera sonata de Johannes Brahms per a cello. Quan ells es troben amb eixe dilema, comencen a ajuntar els llibres que volen conservar per al nou món. I de sobte senten la temptació de cremar els que contenen idees amb què no estan d'acord. Però s'adonen que eixa censura pertany precisament al món que volen deixar enrere. Si s'acabara el món, suposa que salvaria el llibre de Fahrenheit 451. No existeixen els llibres perquè es cremen i aleshores
es como un grupo de gente que trata de salvar esos libros memorizándolos. No sé, igual es que soy muy romántica yo. Y... soy muy fan de todo lo que es la saga de Harry Potter. Tampoco me agradaría que se perdiese series tan míticas como Friends. Algún museo de historia natural para las futuras generaciones, el de Londres. El Natural History Museum. La Biblia. La salvaría porque en mi vida es muy importante. Alguns grups de música, com per exemple la meva cantant preferida, Lady Gaga. El punk, perquè és molt revolucionari, les lletres són molt significatives. Salvaría algunas ciudades que han desaparecido a lo largo de la historia. Me encantaría salvar Persia y Macedonia, por ejemplo, como antiguo imperio. M'agradaria que salvara València en general, també Barcelona, òbviament. Sempre les menines. M'han agradat. Sempre que les veus, trobes algo diferent. Jo, la tauromàquia. Sense dubte. Cualquier película así española que intentan hacer de comedia que no llega al punto. Y totes les películes sexistes, fora. El reggaetón, por ejemplo, es una música que no me gusta nada. Entonces, no sé lo que opinará la gente joven. El reggaetón masclista, m'agradaria que desapareguera ja. Perquè lluitem ara mateix en la societat perquè canvi tot això i simplement seguim sentint les mateixes cançons i no ens importa gens. És algo que no entenc perquè seguís igual. Adam i Eva naixen al principi dels temps, però Alba i Didac han de reconstruir un món que ja carrega unes creences, una cultura, unes emocions bones o roïnes. Ells saben que hi ha idees del vell món que els llastren en lloc d'ajudar-los a avançar. I per això lluitaran per a desfer-se d'aquest condicionament i dissenyar un nou món des de zero. Està clar que això passa en la ficció del mecanoscrit, però en la vida real tots arrosseguem una càrrega del passat, una motxilla que ens pot impulsar o limitar en la vida. I com Alba i Didac, tu pots decidir quin percentatge d'aquesta càrrega conserves i de quin te'n desfaràs. Al cap i a la fi, no és això la llibertat. David, en el mecanoscrit del segon origen, Alba i Didac, de sobte, clar, la humanitat mor, només queden ells dos, que sàpiguen, i han de començar des de zero, viuen un segon origen. I tu, d'alguna manera, també has viscut un segon origen, forçat, també, perquè als 24 anys vas perdre la visió, després de tota una vida veient el món, com jo. I, no sé, m'agradaria que em contares com va ser aquest segon origen per a tu. Per a mi, aquest segon origen... No digo volver a nacer, pero es verdad que cuando tienes ese bonito don, ¿no?, que te da la vida, que es ver, ¿no?, que todo, pues es un vistazo y lo ves todo lleno de colores, ves tu día a día, lo ves todo. Pues ese momento cambió mi vida hasta el punto de que yo quería ver a toda costa, pero te aseguro que me volví loco. Me volví loco porque lo que quería era ver y no lo tenía y no sabía lo que iba a ser de mí tampoco. Así que para mí sí fue un punto de inflexión en mi vida, que además voy a recordar siempre, pero ha sido lo que más oportunidades me ha brindado. David, yo creo que una cosa es superar un fet traumàtic, pero una otra cosa es el que tú has fet, que es superarte. He estado en 5 Juegos Paralímpicos, he sido abanderado del equipo paralímpico español. ¿Hay medallas? Por supuesto, pero te digo yo que solo son medallas. Con lo que me quedo es con la persona que se ha transformado con esas medallas, ¿no?, con lo que soy actualmente, ¿no?, en ese transcurso, en ese tiempo, y me lo ha dado el momento más duro de mi vida. Sí, o sea, pero tú el segon origen ha sigut como una puerta oberta a un món que ahora te agrada más que el anterior. Soy quien soy actualmente gracias a ese momento tan duro de inflexión en mi vida, ¿no?, porque ya me he dicho, ya está bien, dejo de pensar en querer ver, ¿no? Entonces, a partir de ahí, pues digamos, he asimilado, he digerido ese momento tan complicado en mi vida y me he encontrado cosas que jamás me hubiera encontrado de la otra manera. Pero es muy difícil, igual al principio, imaginar que puedes arribar a ese lloc, ¿no?, ese punto. Es dificilísimo. Claro, es que es fer un acte de fe. Fe ciega. Sí, sí, no hay mejor dit. Mira, yo tengo que decirte que incluso a mí se me caía el pelo. Se me caía el pelo, perdía peso porque no comía. O escuchaba a mis padres llorar. No solo escuchar a mi amiga llorar, sino escuchar a mi familia llorar. Era como si se hubiera bloqueado el mundo y no había ninguna solución. De ese momento que pierdo la visión hasta que estoy en la calle vendiendo cupones,
pueden pasar fácilmente de 2 a 3 años, 3 años y medio, incluso sin digerir quién era aún. Mm. Hay que digerir, porque si no, tarde o temprano eso aparece. Ese dolor aparece de alguna manera. ¿Tú te recordes de ese primer impacto? De no sé cómo va a ser, si un día vas a despertar y de sobte no veías, o cómo va a ser. Ese día llegué con mi propio coche al hospital. Yo hace 20 años que he dejado de ver y no me acuerdo de mi cara, no me acuerdo ni la cara de mi madre, no sé cómo son las cara, la cara de mi hijo ni la de mi mujer, ¿no? Pero sí te puedo decir cómo era la cara de ese doctor. Mm. Seguramente los protagonistas del libro encontrarán un mundo que no se esperaban. Yo tampoco me esperaba este mundo. Mm. ¿Por qué? Porque nací con visión. Entonces tenía que adaptarme a ese nuevo mundo, coger un bastón blanco, tocar las cosas, intentar para ver dónde estaban, acercar un vaso, servirme agua, comer en una mesa. Claro. Cuando sales a la calle y te tienes que enfrentar a tu primer paso de peatones, te aseguro que hay que estar muy bien armado, ¿eh? Mi madre me estuvo siguiendo 2 años sin yo saberlo, ¿no? Con un bastón. Sí, del carrer. Sí. Y mi madre vivió ese proceso. No solo estaba viviendo yo de transformación, sino mi madre vivía ese proceso. Y yo hubo un día que entré sonriendo por la calle, sonriendo por la puerta de mi casa. Sí. Solamente esa sensación de vivirla yo y sentirla, aunque no la pudiera ver, marcó un antes y un después en mi vida. O sea, tú vas a sentir que ta madre estaba feliz. Mi madre estaba feliz, ¿no? Y si mi madre estaba feliz, yo lo estaba. Tu ara imagina't que et diuen, pots tornar enrere a la teva vida quan veies el món, mm-hmm. però has de perdre el que has aconseguit en els últims anys. Home, jo entrar en mi cotxe i arrencar me gustaría, eh? Me gustaría. Però saps el que passa? Que és que sin ver he conseguido tantas cosas, enamorarme de la mujer de vida sin ver, ¿no? Y cómo se enamora uno sin ver, es que es muy complicado, ¿no? Pues desde muy adentro, ¿no? Eso es así. Pero yo, de luego, siempre lo digo, pagaría de nuevo por tener la vida que tengo, por ser quien soy, y no depende de ver o no ver, ¿no? Depende de otras circunstancias, de cómo te tomas la vida, de qué actitud tienes, de qué posicionamiento tienes, de cómo abres tu mente, de cómo fluyes por la vida, ¿no? Se puede ver mucho y estar muy ciego. Només restava ja la matèria no putrificable. Els ossos, els tendons i els cartílags que s'anirien fent pols en un procés llarg, d'anys o de segles. La idea de convertir una dona en capdavantera del nou món pot no semblar-te massa trencadora, no ho sé. Perquè, clar, ara tenim presidentes, altes executives i fins i tot tenim rectores d'universitat, encara que hi continuen sent una excepció. Potser hem avançat en matèria d'igualtat, però quan Manuel de Pedrolo va escriure Mecanoscrit del segon origen, tot era bastant diferent. Corria l'any 1974, i encara que el règim de Franco estava a punt de caure, moltíssimes mentalitats continuaven arrelades en un origen que, més que primer, era primitiu, perquè estava ancorat en unes idees passades de rosca. Pedrolo va escriure una història de ciència-ficció per amagar el que realment volia, que era plasmar una idea totalment revolucionària en l'època, que una dona fora capaç de liderar la creació d'un nou món. Només té 14 anys, 18 quan acaba la novel·la, però així és l'Alba de Pedrolo, jove, avançada i valenta. He pintado unas miradas de los personajes principales. Es una mezcla de sorpresa, de susto, de tristeza, una mezcla de sentimiento que los dos personajes tienen al principio. He querido cortar la pared en tres. La mirada de Alba arriba, abajo la mirada de Didac y en el centro, pues, lo que ven esos ojos, el pueblo lleno de ruinas. Y he representado a los niños cogidos de la mano porque son los dos únicos que quedan y pues es el único apoyo que se pueden dar delante del desastre que hay. De vida humana. No ve ningú.
¿Y si fuésemos un supervivientes? Do you think you're still alive? In the world? Not very many. Hello? Anybody? Ninety-seven years ago, a nuclear apocalypse killed everything on Earth, leaving the planet simmering in radiation. But fortunately, not everyone was on. It's time again for the world to mourn the departed. Disappearance of 2% of the world's population. So many of our loved ones were lost 3 years ago. We still wonder where they went and why. Com que Alba i Didac són molt joves, sembla que Mecanoscrit del segon origen és un llibre només per adolescents. Però ara que l'he rellegit de més major, m'adone que hi ha temes de la novel·la que veig de forma molt diferent de quan era xiqueta. Per exemple, ara puc analitzar eixe despertar de la sexualitat que tots vivim quan tenim els anys de Didac i Alba, que, per cert, perden la virginitat junts en una platja com esta. Eixa crida del cos, dels instints, ve acompanyada d'una decisió de perpetuar l'espècie humana de la qual són molt conscients, sobretot Alba. Però això no significa que per a ells el sexe siga només un tràmit per a repoblar el món, al contrari. És un descobriment lliure de culpabilitat que aprenen a gaudir i que, de fet, deslliguen de tots els tabús a què solem sotmetre'n. Hola, Rosa, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Mira, Rosa, jo volia parlar amb tu d'un llibre que he estat llegint estos dies, que és Mecanoscrit del segon origen, de Manuel de Pedrolo, i que m'ha sorprès per molts motius. I un d'ells és que em dona la sensació que tracta de trencar en este tabú tan gran que és la sexualitat adolescent. I, clar, pensant en qui podia parlar sobre este tema, m'has vingut al cap, perquè jo sé que portes molts anys ja fent com educació afectivo-sexual, es diu, no? Sí, sí. El que faig darrerament és treballar amb un blog que es diu Carícies, i aleshores el meu alumnat ha de fer entrades per al blog, ha de fer comentaris, i que es puga parlar a la classe de tots aquests temes supernecessaris. Clar, jo en este llibre veig molts temes, no?, sobre el món de la sexualitat, de l'afectivitat, de les relacions entre adolescents, i un dels que més m'ha cridat l'atenció és el tema de la maternitat, no?, que està un poc en el personatge d'Alba, perquè ella sent com l'obligació de ser mare per a reproduir l'espècie, és a dir, perquè la humanitat no s'acabe. I jo, llegint el llibre, em preguntava, existirà un instint maternal? Mai hi haurà cap prova que tinguem aquest instint, però sí que la hi ha de la pressió que patim les dones per ser mares, i després no solament per ser mares, sinó per ser bones mares, o per ser un model de mare determinada, i la culpa quan no aconsegueixes arribar a aquests estàndards. I com veus tu el paper que li atorga Manuel de Pedrolo a Alba com a mare? És a dir, això pot ser com que li dona molta responsabilitat de tindre que reproduir tota la humanitat i començar de zero? Tot depèn d'ella? És un paper que mistifica, d'alguna manera, la maternitat, no? Perquè el problema no és desitjar ser mare, o si és un instint o no és un instint. El problema és l'obligació, el problema és la mistificació o mitificació d'aquesta maternitat, no? No es parla, per exemple, de paternitats. En el cas dels homes, ells poden entrar i eixir, no?, d'esta funció, com si diguérem, que hi ha crios que se crien en els avis, que se crien en els tios o en les ties, vull dir que maternitats hi ha moltes, hi ha homes gestants, no?, trans, en fi, que de la maternitat és tan ample que recaiga sobre les esquenes d'un adolescent. La maternitat o la supervivència de l'espècie, realment Pedrolo li encomana una tasca ben enorme. Precisament el fet que li encomana aquesta tasca tan gran a una xiqueta jove em pareix xulo, no? Ja, el que passa és que li dona aquest protagonisme, però també li dona altres coses. La qüestió dels rols
és ben curiosa, no? Ella, des del principi, està preocupada per la medicina, per com curar quan estiguen malalts, és ell qui s'encarrega de la mecànica, és ell també qui té idees d'explorar, no? Té la idea de volar en un avió, però com que ho considera massa perillós, pues, el viatge en vaixell. Dir que hi ha un repartiment de rols. La veritat és que prou clàssic, no? I sí que és cert que ella pren la iniciativa en aquest tema i aquest punt del llibre a mi m'agrada, com tenen ells una relació igualitària. Sí que és veritat que jo crec que Pedrolo té algunes idees un poc que ara ens poden parecer antiquades en quant a l'amor i en quant a la sexualitat, però clar, és que el Mecanoscrit el va escriure en el 1974 i ell ja era un avançat per a l'època. Ell es considerava feminista i molt progressista. Jo no sé si ell se considerava feminista progressista, sé que sí. Clar, això en el llibre es veu, no? De fet, tota la importància de preservar el llegat humà és molt bonic, no? Després, l'antiracisme de l'obra, doncs, el mateix, el fet que siga un negre i una blanca, doncs, també està molt bé. Les idees anti-supersticions, religió, també hi ha un punt on ella diu: jo he après de mon pare i no prohibiré cap llibre, no? Encara que hi estigui d'acord o encara que no vulgui donar als meus fills aquest llegat, no? Aquest llegat de supersticions i de idees negatives. En això sí que és un avançat. Quan tu parles als xiquets de sexualitat, quines creences o quines idees notes tu que ells porten de casa? Que l'alumnat ve amb la idea que mostra, pues, les pel·lícules. El sexe és una relació coital, un acoblament heterosexual ràpid i plaent que du a l'orgasme a l'uníson als protagonistes als 3 minuts. I pot ser que els pares també tinguin por de que els fills estiguin sentint parlar de sexualitat a l'escola? Sí, alguns pares tenen por i mira, només dos anècdotes. Una mestra que me va dir que un pare li va dir: a la meva filla no li ensenyes amb el clítoris que me la faràs una guarra. O a mi, per exemple, un pare que va dir que no volia que les seves filles contaren penis en matemàtiques, no? No va dir penis, va dir una paraula més interessant, però sí. Rosa, tu ara quin llibre t'estàs llegint? Just acabo de llegir-me Res a amagar, d'Anna Boluda. A veure'l? Este. Es veu bé? És una escriptora d'Alcoi. I està molt bé perquè jo no havia llegit cap llibre, almenys en català, on la protagonista fora un adolescent que té dos mares. Com seria el Mecanoscrit si s'hagués escrit en 2018? Podem imaginar-ho. Ja, seria molt xulo. Jo crec que podria ser molt xulo. Un beset, Rosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Adéu. Fixa't en els noms del Mecanoscrit. Alba, l'inici d'un nou dia. Didac, aquell que ha sigut instruït. I hi ha un tercer personatge, la xica, l'ocell que acompanya Alba i Didac. I el seu nom tampoc és casual. La xica és una femella que sempre ha viscut tancada en una gàbia. Després del cataclisme, decideixen obrir-li la porta, però l'ocell hi torna una i altra vegada, com si la llibertat li fera por. Sembla que ser lliure no és una decisió fàcil. Som el darrer blanc i el darrer negre, Dida. Després de nosaltres, la gent ja no hi pensarà més en el color de la pell. Tornem als orígens del segon origen. El llibre comença amb un episodi d'assetjament d'uns xiquets del poble cap a Didac, ja que es claven amb ell perquè és negre. Alba decideix ajudar-lo i així és com acaben submergits dins la presa que els salva de la mort. La solidaritat i la cooperació estan presents des d'este primer gest d'Alba i regiran el món dissenyat per ells, on, a més, les persones duran en primer lloc el cognom de la mare. I podran dir-se Jordi, encara que siguin xiques, o Mar, tot i naixer xic.
Didac i Alba tenen la potestat de fer allò que segur que ha somiat alguna vegada, que és crear un nou món sense barreres, sense perversions, sense gàbies que limiten la llibertat, com limitaven la de la xica. Si poguera començar el món de nou, el meu món ideal seria un món sense racisme. Si algun dia se fa un reset, s'ha de cuidar el medi ambient perquè, si no, no podrem viure aquest planeta més temps. Elegiria un món on destacara sobretot el respecte entre les persones. I Dios, claro, me gusta. Promovent la llibertat d'expressió feminista. On no hi haurà homofòbia. Intentaria eliminar el dinero i que tot el món s'ajudasse con lo que se sepa entre ellos, que no hubiera classes. Canviaria la forma d'educació, t'ensenyen a memoritzar i no a saber i aprendre realment. La educació hauria de ser sense diners a l'equació. Si no tens diners per educar-te, no hauria de ser un problema. M'agradaria que ningú tingués que tindre un treball productiu en el que el treballador no participe de la seva creació. A mi m'encantaria tindre la possibilitat de poder teletransportar-me en el moment. Que ara mateix amb el Sara faré aixina i aparèixer en París. Elegiria el teletransportar-me a algun lloc del passat. Viajar al passado, yo creo que tampoco sería la misma persona, porque al volver al pasado cambiarías todas aquellas cosas que no te gustan, como que ves como errores, y entonces el presente en el que estás ya no volvería a existir. El voto que borrara les coses que no m'han agradat estaria bé. De la història sí que habría algún botón que apretar y borrarlo. O no, porque por lo menos si lo tenemos presente es para no volver a repetirlo. I a poc, superat el traumatisme d'aquella tragèdia que els deixà sols, es van anar adonant que, en certa manera, eren feliços. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. La humanitat no s'extingís abans que arribi el dia de la ràdio. Allí estaré amb Alba i Didac per a contar-te més reflexions que m'ha despertat el mecanoscrit. Però tenim una cita més pròxima, el Facebook Live. Només acabar el programa i estaré amb tu. I recorda que sempre em pots trobar en les xarxes. Saps què podria ser el mecanoscrit del segon origen? El primer capítol d'una nova Bíblia, la Gènesi. La faula de l'origen de tot, el conte sobre el començament de la vida i del món. L'epíleg del mecanoscrit especula que aquesta història l'ha escrita Alba, la mare d'una nova humanitat que ara viu l'any 7138 del Tercer Temps. Amb l'ajuda de Didac, Alba va construir un món on la cooperació, el respecte, són els valors principals. I sí, ja sé que saps que has de cooperar, que has de respectar, però ho fas de veritat? Ho fem de veritat? Cooperem? Ens atrevim a trencar regles que potser ja han perdut tot el sentit? Alba va parir un segon origen per a tu, un somni imperfecte en molts aspectes. Ara és responsabilitat nostra tindre'n cura i millorar-ne el llegat. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end, no safety or surprise, the end, I'll never look into your again. This is